Hola a tothom! Avui ens fiquem de ple en una de les preguntes més antigues i fonamentals de la filosofia del dret. Quina relació hi ha exactament entre una llei i allò que considerem que està bé o malament? És un debat que, de bo, porta segles sobre la taula. I aquí tenim el cor de la qüestió, el gran enigma. Pensem-hi un moment. Si un govern aprova una llei que tothom veu que és profundament injusta, hem de seguir anomenant la llei? O és una altra cosa? Aquest és el mal de cap que filòsofs i juristes han intentat resoldre des de fa mil·lennis. Molt bé, per entendre tot això, anirem pas a pas. Primer, definirem bé la pregunta. Després, explorarem els dos grans camins, les dues respostes oposades, els que diuen que llei i moral van de la mà i els que diuen que són coses totalment separades. I per acabar, veurem per què tot això no és només teoria, sinó que té conseqüències molt reals. Som-hi! Vinga, primera secció. Abans de saltar a les respostes, hem d'assegurar-nos que entenem bé de què estem parlant, perquè aquí la lletra petita és importantíssima. Aquesta distinció és clau per entendre tot el que ve després. Per una banda, tenim la moral social, que són bàsicament els valors d'una societat en un moment concret. És bastant obvi que les lleis reflecteixen això, però la mare dels ous del debat és l'altra, la moral crítica. La idea que existeix un estàndard de justícia més elevat, objectiu, que va més enllà del que opina la majoria. I la gran pregunta és, una llei, per ser llei de veritat, ha de respectar aquesta moral crítica? Perfecte, doncs anem a explorar el primer gran camí. Aquesta manera de pensar, que històricament es coneix com a justnaturalisme, defensa que el dret i la moral crítica estan units, són inseparables. Fixem-nos bé perquè aquesta és la idea central. Dit d'una altra manera, perquè una norma sigui considerada una llei autèntica, ha de superar un filtre moral. La seva validesa legal depèn, en última instància, de si és justa. Aquesta és la versió més clàssica, la de tota la vida. I és molt directa. Una llei immoral no és que sigui una llei dolenta, no? És que directament no és llei. És una mena de falsificació, una corrupció de la idea de llei perquè va en contra d'aquests principis superiors que formen el dret natural. Aquesta frase, atribuïda a Sant Agustí, és demolidora, oi? Resumeix a la perfecció aquesta postura clàssica. Si una norma s'allunya de la justícia, perd la seva naturalesa de llei. És una idea amb una força històrica brutal. Ara passem a una visió més moderna i subtil. El filòsof Lon Fuller ens diu «Ei, potser no hem de mirar tant el contingut de les lleis, sinó com estan fetes». Ell argumenta que qualsevol sistema legal que funcioni ha de seguir unes regles de joc. Les lleis han de ser públiques, clares, no poden ser retroactives, i segons ell, aquestes mateixes regles del joc ja porten una moralitat incorporada. Però clar, aquí ve la pregunta del millor. Aquesta és la gran crítica a la idea de Fuller. Ser eficient és el mateix que ser moral? Imaginem un grup racista perfectament organitzat. Les seves normes internes són públiques, clares i funcionen de meravella per aconseguir els seus objectius terribles. Podríem dir que el seu sistema té un valor moral? Costa de creure, oi? Sembla que l'eficiència també pot estar al servei del mal. I arribem a la tercera visió dins d'aquest primer camí, la de Ronald Dworkin. Per a ell, el dret no és un simple catàleg de regles, és molt més. Inclou també principis de justícia i equitat. Segons Dworkin, quan un jutge ha de resoldre un cas difícil, no pot només aplicar una regla i prou. Ha de fer d'intèrpret de tota la història legal de la seva comunitat i trobar la solució que sigui moralment més coherent amb aquesta història. Perfecte. Hem vist el primer camí, doncs ara girem 180 graus i anem a veure la visió totalment oposada. Aquesta escola de pensament, el positivisme jurídic, defensa justament el contrari, que el dret i la moral són conceptes diferents, que es poden i s'han de separar. La idea de fons del positivisme és simple però potent. Una llei és vàlida no perquè sigui justa, sinó perquè ha estat creada per qui tenia el poder per fer-ho i seguint les regles establertes. És una qüestió d'origen, de fons social. Per tant, una llei pot ser perfectament vàlida i a la vegada una autèntica barbaritat moral. Però compte, perquè dir-hi positivisme no és dir només una cosa. Dins d'aquest camp hi ha matisos molt importants. Com veiem aquí, hi ha almenys 3 maneres diferents d'entendre aquesta separació entre dret i moral. Anem a veure-les ràpidament. Comencem per la versió més hardcore, per dir-ho així, el positivisme exclusiu. Per ells, dret i moral són dos mons que no es toquen mai. Si un jutge, per resoldre un cas, ha de recórrer a un argument sobre què és just o equitatiu, en aquell precís moment, segons aquesta teoria, ja no està aplicant la llei, sinó que n'està creant de nova.
Després tenim una visió més pragmàtica, si volem. El positivisme inclusiu reconeix que avui en dia moltes lleis, especialment les constitucions, utilitzen paraules amb una càrrega moral evident com ara cruel, digne o inhumà. En aquests casos, la moral sí que entra al dret, però només perquè la pròpia llei li ha obert la porta. La connexió és opcional, no necessària. I la tercera versió és diferent. No ens diu com és el dret, sinó com hauria de ser per funcionar millor. La seva lògica és, per tenir seguretat, per saber a què ens hem de tenir, el millor és que la llei sigui clara i identificable sense haver d'entrar en debats morals interminables. Si per saber què és legal hem de discutir de moral, tindrem un caos d'opinions i la llei perdrà la seva funció principal, donar certesa. Molt bé, hem vist els dos grans corrents de pensament i ara potser algú es pregunta i tot aquest rotllo teòric a mi què m'importa? Doncs importa, i molt, perquè té un impacte directe en les nostres vides. De veritat, això no es queda als llibres de filosofia. Aquesta discussió modera com funcionen els nostres parlaments, els nostres tribunals i, en definitiva, la nostra societat. Vegem 3 exemples concrets on aquesta tensió es fa evidentíssima. Primer exemple, les constitucions. Moltes parlen de tracte inhumà. Què vol dir exactament inhumà? Un positivista estricte podria dir: si la llei no el fineix, no és clar. En canvi, un seguidor de Dworkin diria: no, el jutge té l'obligació de buscar la interpretació que millor s'ajusti als principis de justícia de la nostra societat. La resposta és radicalment diferent. Segon exemple, i és enorme, els drets humans. Pensem-hi bé. Tota la idea que existeixen uns drets universals que cap estat pot violar es basa en la creença naturalista que hi ha veritats morals per sobre de qualsevol llei escrita per un govern. Si portem el positivisme a l'extrem, on la llei és simplement el que diu qui mana, tot el concepte de drets humans universals comença a trontollar. I tercer, el dia a dia als jutjats. Un jutge es troba un cas complicat, on la llei és ambigua o sembla portar a un resultat injust. Què ha de fer? S'ha de limitar a aplicar el text de la llei fil per randa encara que el resultat sigui absurd? O pot mirar més enllà i invocar principis de justícia? La decisió que prengui el situa, ho vulgui o no, en un dels dos costats d'aquest gran debat. I acabem tornant a la pregunta inicial, però ara portada al terreny més personal. Al final, aquest dilema no és només per a filòsofos o jutges. Quan una llei, que és legalment vàlida, ens demana fer una cosa, però la nostra consciència, la nostra brúixola moral, ens diu que fem just el contrari, què preval? La resposta defineix els nostres sistemes legals, però també ens defineix a nosaltres. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta reflexió.